pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Izada de banderes a la Platja de Gandia. Gandia se suma a la Festa de l'Orgull. Encara que es tracta d'una notícia repetitiva, quan arriba cada estiu, la izada de la bandera blava és sempre un motiu d'orgull i de bon fer per a la Platja de Gandia, que enguany ha disposat d'un total de 9 distincions a la Platja Nord, que reconeixen qüestions com la sostenibilitat turística, Qualitur, Aenor, Platja Cardioprotegida, Ecoplatges i Platges Sense Fums. Amb esta edició ja són 38 anys consecutius els que la Platja de Gandia ha rebut el distintiu de bandera blava, la qual cosa demostra l'interès que té la ciutat a l'hora de potenciar el sector turístic, aconseguint totes les distincions que siguin necessàries que acrediten la qualitat de les aigües, l'arena i els serveis que es presten. I per a mostra la inversió que realitza Gandia cada campanya per a mantenir neta l'arena, amb un tractament diari que suposa un cost del voltant d'un milió d'euros, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Perquè les aigües de la nostra platja són excel·lents, perquè respectem el medi ambient i, en definitiva, perquè tenim una platja que fa valdre tots els dies, cada jornada, els millors criteris de qualitat. La secretària autonòmica de Turisme, Cristina Moreno, ha assegurat que disposar d'aquestes banderes acreditatives són una mostra del treball ben fet. El trabajo que hace el alcalde, en este caso, y la corporación municipal, el gobierno de Gandia, poner en valor todo ese trabajo es fundamental porque la realidad es lo que contemplamos en estos momentos, una playa limpia, una playa a un 85% de ocupación. Gandia ha mostrat el seu recolzament a este dia de l'orgull LGTBIQ+, amb una lectura de manifest a les portes de l'Ajuntament i la penjada de la bandera de l'Arc de Sant Martí des d'un dels balcons de l'edifici consistorial. Una jornada que recorda la importància de la diversitat, la inclusió i la igualtat. I també recorden que la lluita no ha finalitzat per tal d'erradicar al complet la discriminació, la violència i l'exclusió. Les lleis espanyoles representen un avanç significatiu, tot i que persisteixen reptes importants. Per això, l'educació i la sensibilització són fonamentals per a erradicar els prejudicis. El orgullo no es solo una declaración de identidad, sino una manifestación de amor, respeto y solidaridad. Es una oportunidad para educar, para desafiar los prejuicios y para inspirar cambios positivos en nuestra sociedad. Celebrar el orgullo es afirmar que todos merecemos vivir con dignidad y respeto sin importar a quién amemos o cómo nos identifiquemos. En este Día del Orgull, recordem que fa uns dies l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, acudia a Madrid acompanyat per la regidora de Turisme, Balbina Sandra, per tal de recollir el reconeixement de la Red Española de Destinos por la Diversidad. Esta es la marcha procesional Monte Sion del compositor de Seraco, Antonio Cuenca, que ha sigut la guanyadora del primer concurs de marxes organitzat per la Junta Major de Germandats de Gandia. Es va donar a conèixer ahir durant el concert organitzat dins del Congrés de la Setmana Santa de Gandia, per cert que aquest congrés acabarà avui quan les Germandats hauran de ratificar amb els seus vots la reelecció d'Emili Ripoll com a president de la Junta Major, única candidatura presentada. Thank you.
Arriba l'estiu i pobles de les Afores posen de gala per a gaudir de les festes patronals. Estos dies viuen els seus dies grans, Daimús, Palmera i l'Alqueria de la Contesa. Daimús celebrarà demà dissabte el dia del seu patró, Sant Pere Apòstol. A Palmera continuarà demà la festa amb la Divina Aurora i diumenge amb el Santíssim Crist de la Salut. A l'Alqueria de la Contesa, també demà festes dels patrons, Sant Pere i Sant Pau. I allí, en Palmera, Daimús i l'Alqueria estaran les càmeres de Telesafor este cap de setmana per oferir-vos la pròxima setmana un reportatge especial. Frutas Amador patrocina els esports. Avui arranca el campionat d'Espanya d'atletisme a l'aire lliure en la Nucía amb 9 atletes que composen l'armada saforenca en este nacional del 2024. I davant de tots ells encapçala esta expedició Quique Llopis, atleta del Club Atletisme Adidas, entrenat per Toni Puig en la pista d'atletismes de Gandia. 110 metres tanques és la seva prova i encara que segons el seu entrenador arriba a este nacional sense objectius clars, coneguem que Quique Llopis mai dona per perduda una competició i de segur que anirà per totes a este campionat d'Espanya per a intentar revalidar el títol nacional que va aconseguir fa ara un any en Torrent. Quique Llopis, recordem que arriba a més després de ser subcampió d'Europa i de tindre ja també assegurada la seva plaça en els Jocs Olímpics de París. Per part del Club Atletisme Safor Teica, fins a 4 atletes competiran en este nacional. La que més opcions té d'aconseguir entrar en una final és Laura Castillo en la prova de 200 metres llisos, que ja va ser sisena en l'últim nacional, però que el seu gran objectiu estarà en les properes setmanes en el Campionat d'Espanya Sub-23. També per part del Safor Teica, Félix Perrier, que disputa la prova de 5.000 llisos i també la seva prova fetitxe, els 3.000 obstacles. Debutarà, per tant, intentarà millorar marques en este nacional. Ximo Ramon, en llançament de javelina, qui va fer en la seva última prova un llançament de més de 67 metres, té com a gran objectiu tindre un bon debut en este campionat d'Espanya. I per últim, Javier García, que també competirà en la prova de 110 metres tanques i que buscarà poder entrar en la semifinal. Per part del Garbí Throws Academy, els atletes de Juan Viescolano són 3 els que competeixen en este nacional. En primer lloc, Judit Prats, de l'agrupació Atlètica Catalunya, que competirà en llançament de pes en busca de poder estar en el pòdium al final de la competició, al igual que també Gemma Martí, també de la grupa, i en llançament de martell, també intentant aconseguir una medalla nacional. Per últim, Carlos Cano, de l'atletismo Albacete, en llançament de pes, que intentarà també pujar al pòdium en este campionat nacional. I per part del Club Atletisme Gandia Alpesa, Abdelmaín El Kayami, en la prova de 1.500, intentarà fer una bona semifinal en este campionat d'Espanya d'atletisme a l'aire lliure en la Nucía. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.